El Petit Celler us ofereix aquest espai. Això és de gairebé maleducats, perquè resulta que el convidat és el que ens està servint el vi. No, Sebastià, què està passant avui? I no l'hem deixat ni seure. Sí, exacte. Ens aprofitem d'ell. Seu, seu. Va, però amb això ara li heu dit que segui, m'he quedat amb un dit de vi només. Jo em pensava quatre dits i no em servim. Va, posem-hi ordre. Sebastià Lozano, del Petit Celler, moltes gràcies per ser una setmana més a la tribu i benvingut. Com estàs? A vosaltres, molt bé. I ens estava servint el vi el convidat que ens has portat, perquè avui el convidat és un sommelier. Correcte. Avui parlem de l'ofici de sommelier i qui millor que un bon company de feina, mai millor dit, que té un currículum espectacular en restaurants com el Celler Can Roca, Amó, el Baravins de la Moritz. Us presento en Xavier Ayala, que també és president de l'Associació Catalana de Sommeliers i que actualment tenim l'orgull de tenir-lo a l'equip del Petit Celler. Xavi, bona tarda, moltes gràcies per haver vingut. Bona tarda. I per servir-nos el vi, que suposo que no podia ser d'una altra manera. Tu veus una ampolla i l'obres. És part de l'ofici del sommelier, no?, servir el vi. Home, ja sé que no és tota l'ofici, però és una part. És una part. És la part. Jo penso que és la part més gratificant, no?, sobretot quan pots obrir aquesta ampolla, servir-la i veure la reacció de les persones que estàs servint. Avui m'interessava molt saber, Xavi, com es forma un sommelier. Suposo que no és fàcil, no sé, trobo que aprendre matemàtiques, doncs tots sabem com se n'aprèn, però ser sommelier hi ha unes característiques i unes peculiaritats que són pràcticament innates. Has de veure molt, suposo. Bueno, has de tastar molt, sí. I has de veure bé, sobretot. Però jo penso que és una carrera de llarg recorregut, eh? No crec que hi hagi cap persona que es dediqui al món de la sommelleria o que tingui unes virtuts especials a nivell organolèptic, sinó que el que s'ha de fer és molta prova, tastar, estudiar moltíssim. Hi ha una de les parts que no es contemplen massa dins de l'ofici del sommelier, que és això, no?, que hem d'estar a la corrent de la legislació, de l'elaboració. Els vins abans es feien amb fusta, ara cada vegada es fan amb menys fusta o sense fusta o amb altres recipients. És estar molt a l'ordre del dia del que està succeint al sector i això només es fa, doncs... Això és la teòrica. Bueno, és la part important, perquè vas veient el corrent del consum, vas veient el que està succeint. I a la pràctica també, que això també es deu entrenar, el nas. Sí, clar. És clar que, òbviament, s'ha d'entrenar i fruit de fer aquests tastos, tastar molt, doncs vas desenvolupant l'olfacte. I entrenar, perquè saps que sempre els sommeliers, quan comencem, ens comprem aquesta caixeta d'aromes que tenim amb 20, 30 o 40 aromes, sí, que memoritzem, i aquests aromes després ens traslladen al vi i tenen un perquè, no? Vull dir, aquí a vegades hem portat aquestes caixes que hem olorat i que, a més, és un joc molt divertit. El Sebastià ens va jugar a olorar les seves ampolletes que portes. Sí. Vull que sigueu experts. Però no, jo, quan m'has fet olorar aquestes ampolletes, alguna he encertat, perquè hi ha algunes que són fàcils. Més evidents. Però després, notar aquests aromes dins d'un vi, això ja és més complicat. Perquè tu portes aquí... De què són aquestes ampolletes que portes, per exemple? Quins aromes hi ha? Bueno, hi ha aromes de fruita, hi ha aromes de flor... Pensa que un vi es caracteritza bàsicament per tres tipus d'aromes: primaris, secundaris i terciaris. I tot té una raó de ser, no? Els aromes primaris, pues, són els de... sobretot els de fruita, que potser una varietat concreta té un aroma que també ho té una poma. D'acord? Xavi, sí, tu pots intervenir. Bueno, bàsicament, jo el que li volia dir, perdona, al Sebastià, sí, és que quan olorem l'ampolleta, sí, amb l'aroma de poma, sí, jo ho sé dir, això és poma. Bueno, perquè estàs molt acostumat a menjar pomes i per això l'identifiques. Em falta costum de beure més vi. Bueno, potser sí. Potser és això. Després, dins del vi, trobo que és més difícil quan vosaltres em dieu, però té aquesta aroma de poma, el vi, i em costa més de notar-ho. Bueno, perquè al final és com... Una mica els vins són com les persones, no? Tenim un registre d'ADN, no?, que hi ha uns perfils aromàtics que van cap a segons quines varietats, no? I pots trobar, doncs, aquesta sensació de poma, doncs, amb vins bàsicament blancs. Jo no he conegut mai cap poma amb un vi negre, que això també és part d'aquest perfil de l'ADN i d'aquesta part d'entendre el món del vi d'aquesta manera, però
però pots trobar aquesta poma amb un bifet amb macabeu o amb xarel·lo. Xavi, la setmana passada va ser a Santander el concurs de millor sommelier d'Espanya 2013. Sí. Com són aquests concursos? Vam estar acompanyant els candidats, els quatre candidats que es varen presentar, un per província. Doncs són maratonians perquè duren dos dies els concursos, i són el guanyador se'n va al mundial, se'n van cap al mundial. I quines proves han de fer? Doncs mira, primer, per arribar fins aquí han de començar fent una semifinal que es fa a província, d'acord? A Lleida, Tarragona, Girona i Barcelona. Després, les 5 millors notes de cada província passen a la final, que la final es fa itinerària. Doncs aquest any va ser a Lleida, l'anterior va ser a Tarragona, i ho anem fent successiu amb cada una de les províncies per descentralitzar, per fer aquesta cosa que creiem que està ben fet, no? Portar el concurs a tot arreu. Però després el que fan és una altra prova teòrica, i després prova teòrica és un examen? Sí, un examen. Però un examen amb preguntes? Sí, però són 50 preguntes, i pot entrar legislació, pot entrar servei, pot entrar geografia vitivinícola, productes especials, etcètera, etcètera. I hi ha una prova pràctica, també? I després, els 3 millors d'aquests 20, fan un examen, després els 20 millors fan un examen, i després els 3 fan quatre proves pràctiques, que serien identificació de producte, descripció d'un vi, que és a la mateixa taula del concurs, però serien dues proves, correcció de carta errònia, després fan... Correcció de carta errònia? Sí, és a dir, per exemple, m'ho invento, Mas Borràs, D.O. Bierzo. No, Mas Borràs és un vi que fa Torres, per exemple, i és un D.O. Penedès. Ah, no és aquesta denominació. Posen trampes. Sí, exacte. Sí, com un carnet de conduir. Més o menys. Vale. Amb punts, clar, més o menys. I després d'aquesta es fa una prova de maridatge, que és, t'entreguen un menú i tu has de maridar cada un dels plats. És com si fos un... Per tant, s'ha d'haver una mica de cuina, també. Clar, és que és molt important saber de cuina, perquè al final l'ofici del sommelier, pel que es va crear o perquè va començar, era per als restaurants acompanyar el menjar amb vi. Clar. És a dir... Sí, sí. Bueno, hem de conèixer els plats, formatges, els destil·lats, els puros, tot i que ara la legislació és més complicada. Jo li volia fer una pregunta al Xavi. Primer i segon van ser catalans. La representació catalana amb sommelier. Una dona, no? Una dona. La Pilar. Pilar sí. Cabero, del Celler de Can Roca. Sí, i segon sí. El Josep Pelegrí. Sí. Xavi, els sommeliers espanyols, catalans, estem ben preparats en comparativa als internacionals? És molt diferent. És molt diferent la manera de com es preparen ells i la manera que es prepara la gent d'aquí, de casa nostra, no? Aquí vull trencar una llança a favor de la gent que està dins del sector. Trenquem-la, vinga. Vinga, que és que poques vegades l'empresari, restaurador, etc., hi ha alguna condicionant, hi ha alguna excepció que podem comentar, però que poques vegades ja entén el restaurador com que li dona un cert prestigi tindre una persona que ha guanyat un campionat, no? I llavors, si no tens una persona que està molt conscienciada d'això, estudiar, és molt difícil que la gent pugui estudiar, són preguntes, a vegades hi ha preguntes que dius, ostres, aquí potser s'han passat una mica, no? Perquè són preguntes d'estudiar, de colzes, i això fa que, doncs, que no hi cregui excessivament, fa que no es puguin preparar amb molt accés. Però contestant la pregunta, jo diria que sí, que estan no només ben preparats, sinó que de fet, si més no, els sommeliers catalans, hem de dir que són els que més vegades han guanyat els concursos de l'estat espanyol. Anem al tast de la setmana. Avui farem treballar una mica més al Xavi. Li hem demanat que ens busqui d'entre els vins del petit celler el millor vi per ell en relació qualitat-preu. Xavi. Doncs mireu, avui tastarem un vi negre, d'acord? Un vi negre que té una seva origen a Catalunya, és un vi ecològic, això està molt a l'ordre del dia. Això significa que la vinya no està tractada amb insecticides, ni pesticides, ni amb productes químics.
i és el Petit Albet, d'acord? Un vi de l'any 2012, un vi jove, sense fusta, notareu, si el flaireu, notareu aquest perfum, aquesta sensació de fruita vermella molt, molt marcada, un vi fet que està bàsicament amb ull de llebre, amb cabret sauvignon i una mica de garnatxa, que li aporta aquesta fruitositat, i, però aquest seria un per representar aquests tipus de vins, per gaudir, vins més directes, vins més sincers, més propers, però tindríem altres exemples com pot ser doncs, el Petit Bernat de Oller del Mas, o com pot ser l'altre, que és un vi que fa la Gravera al Farràs, entre molts altres, no? Vins amb bona relació qualitat-preu. El preu és, Xavi? El preu és... Aquest no arriba a 5 euros. Exacte. Petit Albet. 4,95 €. Correcte. Aquí, no? 4,95 €. Sí, sí. Aquest Petit Albet negre 2012. Per tant, em sembla que avui el tast en serveix ja de recomanació low cost. Correcte. Una joia per aquesta setmana, Sebastià. Mira, us recomano un vi que ha sortit fa molt poc al mercat. A mi m'agrada molt. Es diu Gregal d'Espiells, l'elabora el celler Jove Camps i està fet amb les varietats Muscat, Gewürztraminer i una mica de Malvasia. És un vi sec, però amb excel·lents aromes de fruita per qualsevol moment i similar a altres vins d'aquest perfil com el Gessamí de Gramona o el Vinya Esmeralda inclús, no? Tot i ser la joia d'aquesta setmana, quant val? 9 euros. 9 euros. Sí, sí, també. Que avui hem fet una cosa una miqueta més assequible, que a vegades n'hem tingut de més cars. Bé, avui, durant tot el matí, us hem estat preguntant quin criteri feu servir per comprar el vi i per què en trieu un i no un altre. Tenim moltes respostes i el que no tenim és gaire temps i, per tant, necessitem un número, Marta. De l'1 al 20. Que li demanem al Xavi, algú que s'emporta el tast, el petit celler. Doncs el 2, mira, és el Frederic, que ha escrit al Twitter i ens ha recomanat el Gran Cerdo, que en vam parlar aquell programa. Molt bé, i li demanem al Sebastià un altre número de l'UAL. 350. Algú que s'emporta la cistella de Capravo. 23. El 23. És la Clara Solà, que ha escrit també al Twitter per comentar la vaga d'ensenyament. Doncs nosaltres ens quedem aquí amb el vi, sempre del petit celler. Moltíssimes gràcies, Xavi, moltíssimes gràcies, Sebastià. Fins la setmana que ve.